Hola, sóc el Marc Vilavella i el meu personatge a l'obra, la seva bogeria és l'histrionisme, ell és l'histriònic. És molt difícil compaginar les dues feines d'actor i director. És una cosa que estic acostumat a fer, ho he fet amb diversos espectacles, però aquesta vegada està sent, no és que sigui complicat, sinó que la construcció de l'obra en si mateixa és més complexa. Per sort, tinc un gran equip que m'acompanya i que fan direccions adjuntes. No és una ajudantia de direcció, sinó que realment són direccions adjuntes. Creem junts. L'última paraula l'acabo tenint jo, però ells estan fent una feina creativa i de direcció absolutament meravellosa i que sort en tinc d'ells, perquè si no hauríem navegat, hauríem naufragat, no? I bé, la veritat és que la Míriam Escorriola i el Quim Dalmau estan a tope amb el tema de la direcció i això em permet a mi, en els assajos, doncs, poder tenir molta part de la concentració amb la feina d'actor, no? Per què una obra que parla de la bogeria, de l'utopia i de la realitat? Suposo que quan es va començar a generar la idea d'aquesta obra, suposo que per una necessitat meva de posicionar-me i reflexionar sobre aspectes de la realitat que passen i que suposo que al anar-me fent gran doncs necessito anar agafant opinió i anar agafant posicionaments i suposo que la meva condició d'artista doncs fa que tingui la necessitat de compartir-ho, això, amb espectadors. Per què sobre la bogeria? I per què sobre l'utopia? Perquè en realitat va molt relacionat. Aquesta anàlisi de la realitat em porta a pensar que una altra manera de viure, una altra manera d'entendre el món, una altra manera de relacionar-nos els uns amb els altres, és possible. Per això utilitzem el diari, un diari com a element que ens porta a analitzar aquesta realitat, perquè el diari se suposa que defineix i estructura la realitat on vivim. Doncs bé, jo, Marc Vilavella, quan vaig generar la idea d'aquesta obra, el diari no respon a la realitat que jo visc. Jo em faig unes altres preguntes. No m'interessen les notícies tal com me les expliquen. M'agradaria saber altres coses o saber tot allò que m'estan amagant i que es nota molt que s'està amagant. Si creure en aquest altre món possible és una bogeria, doncs arriba a la locura, d'alguna manera. Si ser boig vol dir creure que les coses poden ser millors, visca els bojos. Si ser boig vol dir creure que tothom pot ser bo o és bo per naturalesa, siguem bojos. Si és una bogeria denunciar, queixar-se, o donar les opinions, siguin les que siguin, visca la bogeria. Del 31 de gener al 13 de març, a l'Almeria Teatre, el projecte dels bojos, una utopia musical. Crec que val la pena anar-ho a veure perquè és una aposta d'una companyia emergent que aposta pel musical de creació com a mitjà de fer comunicació, de fer entreteniment, de fer cultura també i d'intentar crear missatge. Us puc assegurar que la Barni Teatre treballa amb rigor i treballa amb amor. Per tant, penso que això l'obra ho transmetrà i què us he de dir? Jo sóc qui més us la pot recomanar i vendre perquè estic conduint una mica aquest carro, però si veniu jo penso, desitjo i espero a dia d'avui que no us en penedireu.